Jordi! Jordi! Està allà. A veure. Carlos Rodríguez Rubio. Molt bé. Bé. Molt bé. Álvaro. Carlos Rodríguez. Molt bé. Tu? Gerard García Vila. Molt bé. Integren aquest primer Consell de Participació d'Infància del nostre país. En primer lloc, entrarà la Polina Shebarkova, la Laia Alawi Barea, Jordi Alfaro Esbrí, la Cristina Álvarez Costa, en Kelin Jurany Anaya Cancharo, la Gera Baltasar Salinas, la Júlia Barba Torrent, la Xènia Barraza Díaz, el Marc Bueno Figueroa, l'Àmnia Cocharrera Puig, el Pol Frauca Arévalo, l'Emily Frutos Krueger, Carlos Gallego Guerrero, Eudal García Raurell, Álvaro García Albó, Gerard García Vila, Jalmar Garzón López, Josep Heredia Samper, John Herrera Pérez, Simón Incapié López, Tomàs Jiménez López, Sarina Lievens Jacome, Bjorn Lladó Soldevilla, Àlex Marta Zollo, Daniel Mallorga Díaz, Laura Mir Ferrer, Martina Montero Lopikovic, Aina Obradors Montraveta, Clàudia Palau Gil, Carla Zoullín Rodríguez Rubio, Lara Rosas González, Enric Rovira Daufí, Héctor Ruiz Resina, Albert Sallent Jurado, Eric Sagarra Moreno, Berta Soler Vicente, Biel Trapat Parra, Albert Vidal Martínez, Ariadna Vidal Piera i, finalment, d'aquest gran grup, Laia Villagrassa Humbert. Doncs ara sí, donem entrada a la Fàtima Okfir Reyes,
el Víctor López Bernal, la Meritxell Castan Guiu, a la consellera Neus Munté i al molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, molt honorable senyor Artur Mas. Què tal, president? Encantat de tornar a Doncs bona tarda a tothom, bona tarda a tots i a totes. Sigueu benvinguts, sigueu benvingudes al Palau de Pedralbes, sigueu benvinguts i benvingudes sobretot en aquest acte de presentació pública del Consell Nacional de la Infància i Adolescència de Catalunya. Presideix aquest acte el molt honorable senyor Artur Mas, president de la Generalitat de Catalunya. L'acompanyen a la taula l'honorable senyora Neus Munté, és la consellera de Benestar Social i Família. I en tant que consellera és presidenta d'honor del CNIH, del Consell. També l'acompanyen a la taula la presidenta del CNIH, recentment escollida, la Fàtima Ofquir Reyes. Enhorabona, Fàtima. També l'acompanyen el vicepresident primer del Consell, que és el Víctor López Bernal, i també la vicepresidenta segona, que és la Meritxell Castan Guiu. Benvinguts, enhorabona. Tots tres, com bé sabeu, han estat escollides fa pocs minuts en aquesta primera reunió de constitució del CNIH. És a dir, que tots tres s'estrenen en aquesta nova funció de representació. Des de la platea els acompanyem tots plegats. Qui som? Doncs som els vocals del CNIH, representants dels consells locals, pares i mares, alcaldesses, alcaldes, regidors, regidores dels 23 municipis que avui, a data d'avui, estan representats en el Consell. També els acompanyeu nombrosos representants d'entitats vinculades a la infància i també, lògicament, personal de la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència del Departament de Benestar Social i Família, que han estat treballant de valent en tot aquest procés de constitució d'aquest òrgan. El departament, deixeu-m'ho dir, a més, ha comptat amb l'acompanyament pedagògic d'investigadors del grup de recerca d'educació moral i del grup de pedagogia social per a la cohesió i la inclusió social, tots ells grups de treball de la Universitat de Barcelona. Tots ells, departament i universitat, cal dir-ho, han fet una molt bona feina i, si us sembla, un aplaudiment ja d'entrada per ells. Dit això, recordar que no és casual la data escollida per fer aquest acte. Avui, 20 de novembre de 2014, celebrem els 25 anys de la Convenció sobre els Drets dels Infants, que va ser aprovada per l'Assemblea General de les Nacions Unides. Els 54 articles de la Convenció recullen els drets econòmics, socials, culturals, civils i polítics de tots els nens i les nenes. La seva aplicació és obligació dels governs i també la Convenció defineix les obligacions i les responsabilitats d'altres agents com els pares, les mares, els mestres, els professionals de la salut, els investigadors i els mateixos infants. Un d'aquests drets que recull la Convenció és el dret de la participació. Avui l'estem vivint, avui en som testimonis i els infants i els adolescents sou testimonis i sou protagonistes d'aquest exercici del dret de participació. Aquest és el pas que fem avui, presentant aquest Consell, es formalitza públicament el compromís i l'assumpció de responsabilitats per part dels infants i dels adolescents. Per això no m'entretinc més, no m'allargo més, i en aquest sentit de participació, tot seguit, escoltarem, en primer lloc, a la Meritxell Castan Guiu, vicepresidenta segona del CNIH, que ens llegirà un fragment del document que ha elaborat el Consell precisament en relació a la participació. Endavant, Meritxell.
Els continguts que a continuació presentarem s'han elaborat en el marc de la jornada Els infants treballem per la Constitució del CENIAC, celebrada a Cabrera de Mar el 24, 25 i 26 d'octubre. Què entenen per participació? Participar és exercir el dret a col·laborar en espais, entitats, organitzacions, grups, perquè podem fer un canvi de l'entorn, de la societat, que moltes vegades suposa una millora personal i una evolució i progrés social. Per poder participar necessitem voluntat, capacitat, compromís, ser conscients, tenir criteri. Pot participar tothom que pugui i vulgui expressar-se i compartir. Quan participem, estem portant a la pràctica els nostres valors i ens ajuda a entendre'ls millor i fer-los nostres. Les característiques dels ciutadans participatius serien les d'una persona que és observadora de les coses, que es poden millorar, que està sempre informada, que sap escoltar les opinions dels altres, que dona la seva opinió i sap expressar-se, que té bones idees, té opinió pròpia i té respecte a les opinions dels altres, que és treballadora i col·laborativa, que és responsable, sincera, que sap compartir i no utilitza la violència, que és independent de si mateixa, autònoma, que és creativa, té imaginació, criteri, seny i pensa abans de parlar, pensa en el benefici de tots, que és sensible, sociable, generosa, alegre, simpàtica, amb ganes de continuar endavant i pensar en el futur. Moltes gràcies, Meritxell. Seguim amb el document. Ens farà lectura el Víctor López Bernal, vicepresident primer del CENIAC, que ens llegirà l'apartat sobre oportunitats que ofereix el Consell. Algú té ganes d'aplaudir, em sembla molt bé, el podeu aplaudir. Quines oportunitats ens dona el CENIAC? Bé, el CENIAC ens dona maduresa per als nens i nenes, noies i nois que en formarem part. Ens escoltaran els polítics a nivell nacional. Les coses que diem els infants tenen més sentit que algunes que diuen els adults. Ens faran cas, enriquirem el país i creixerem com persones. Serem pioners en la participació dels infants mitjançant un organisme d'aquest tipus. Estem nerviosos per veure com sortirà perquè no tenim ningú que ho hagi fet abans. Ens podrà obrir portes a altres llocs i ens permetrà conviure millor amb altres infants i adolescents. Farem amics i alhora aprendrem i ho passarem bé. Moltes gràcies, Víctor. Continuem i ara ho fem escoltant a la Fàtima Ofquir Reyes, presidenta del CENIAC, que ens farà lectura dels temes que preocupen els infants. Bona tarda a tots. El tercer punt és quins temes ens preocupen als infants. Per arribar a fer un llistat de tots aquells temes que ens preocupen i ens agradaria tractar en el CENIAC, hem seguit els següents passos. Primer, en totes les trobades territorials hem fet arreu de Catalunya, varen treballar en petits grups fins a arribar a una proposta final de temes. Durant les jornades, els infants treballen per la Constitució del CENIAC. Hem recuperat aquests temes i hem debutat si podíem ser tractats a nivell de consells d'infants locals o en canvi, eren temes per tractar al CENIAC. De tots els temes que pensem que poden ser treballats al CENIAC, hem fet un llistat que presentem avui. Aquests són: que hi hagi més Que hi hagi més participació infantil. Considerem que els consells actuals no són prou per representar a totes les nenes i nens de Catalunya. Per això creiem que hi ha d'haver més consells, que s'han de donar a conèixer més i fer més difusió del CENIAC.
2. Ens preocupa el medi ambient. Volem que no hi hagi contaminació, que hi hagi un bon reciclatge, augmentar l'ús del transport públic i la bicicleta. Per tant, tenim propostes per millorar el transport públic i els carrils bici. La nostra educació ens agradaria poder decidir l'horari i el calendari escolar. Tenir una educació gratuïta de qualitat, escoles que siguin accessibles per a tothom i que es tractin els temes d'assetjament escolar. Un exemple molt fàcil, el bullying. Ens preocupa que tots els nens i nenes tenen els mateixos drets i oportunitats. La pobresa, la fam, l'accés a beques de menjador, alimentació saludable i l'accés a la sanitat pública. A més de treballar, volem passar-ho bé. Per tant, volem més espais de lleure per als infants i adolescents. Temes de seguretat. Volem caminar segurs pel carrer. També volem decidir temes d'horaris de la televisió i altres que ens afecten. I per últim, fem el lliurament dels documents elaborats a la jornada als infants treballant per la Constitució del CENIAC a Cabrera de Mar els dies 24, 25 i 26 d'octubre. El molt honorable senyor Artur Mas i Gavarrer. La Fàtima està lliurant al president i també a la consellera un dossier que recull tot el treball fet a Cabrera de Mar durant 2 dies i mig, divendres, tarda, dissabte i diumenge, cap de setmana intens, treballant per aportar tot aquest material, aquests documents, aquest manifest. Molt bé, Fàtima, gràcies. Té la paraula el molt honorable senyor Artur Mas, president de la Generalitat de Catalunya. Tenim persones allà també, que no els havia vist. Hola, Ei? No us havia vist a vosaltres. Bé, això és un bon senyal perquè vol dir que no hi cabíem en aquesta sala, no? I això que aquesta sala és bastant gran, no? Deixeu-me saludar la consellera que ens acompanya, la consellera de Benestar Social i Família. Moltes gràcies per tota la feina que heu fet també en aquests darrers temps, amb totes les persones que us acompanyen, la presidenta, el vicepresident i l'altra vicepresidenta del CENIAC, a totes les autoritats que ens acompanyeu i també a tots vosaltres. Jo la veritat és que estic content de poder participar en aquesta trobada que feu avui. No era del tot segur que hi pogués venir. Aquests dies són dies una mica moguts, oi? Però bé, jo hi tenia el màxim interès quan la consellera em va dir que havíeu fet aquella jornada, que ara m'heu donat el resum, no, Fàtima? Aquella jornada a Cabrera de Mar, que van ser tot un cap de setmana, de fet, van ser 2 o 3 dies sencers, no? M'han confessat abans d'entrar aquí a la sala que no ho veien gaire clar, allò d'aquella jornada, dient això serà avorrit, això aquí només anirem a fer deures, etc. I resulta que la veritat m'han dit que us ho vau passar molt bé i que va ser molt interessant a més, no? Que va ser molt productiu, que vau treballar molt, però que vau treballar molt bé i que va ser una primera experiència molt bona. Ho celebro que sigui així i celebro també que hagueu tingut aquesta iniciativa de configurar aquest Consell Nacional de la Infància i l'Adolescència de Catalunya, que fixeu-vos que és un primer pas, però moltes vegades el primer pas és el més difícil de tots. Per moltes decisions que has de prendre, el primer pas és el més complicat. Una vegada fet el primer pas, els altres passos venen una mica rodats, no sempre, però moltes vegades és així, no? Per tant, aquest primer pas que vau fer en el seu moment demostra que realment teníeu ganes de fer-ho, que teníeu voluntat, que teníeu una idea clara i que a més teníeu un projecte, no? Sabíeu on volíeu anar. I això de saber donar un primer pas i saber on es vol anar no sempre passa. I crec que en el vostre cas això és una bona demostració de que és exactament així. I per tant jo us felicito per això. I no només us felicito, sinó que com a president de Catalunya us dono les gràcies.
perquè en el nostre país necessitem precisament ciutadans i ciutadanes, que sou vosaltres, en aquest cas infants i adolescents, però ciutadans i ciutadanes, amb els seus drets, les seves oportunitats, també amb els seus deures, perquè els deures no són patrimoni només de la gent més adulta, els deures són per tothom, igual que els drets, exactament igual, i necessitem precisament una societat que estigui plenament conscienciada del paper de la gent. Les institucions públiques, siguin locals, siguin en aquest cas nacionals catalanes, etc., ja poc o molt tenim la nostra manera de funcionar, no sempre del tot bona, per cert, però la tenim, no? I en canvi és molt important que en un país la gent, la societat, s'articuli d'una manera que deixi sentir la seva veu. I que deixant sentir la seva veu sigui escoltada. Perquè si només es parla però ningú escolta, malament. Si algú parla, algú altre ha d'escoltar. I aquest que escolta també té dret a parlar, i per tant el que ha parlat també ha d'escoltar. I d'aquesta manera es pot establir un diàleg civilitzat i un diàleg comú i un diàleg constructiu en un país. Per tant, celebro que vosaltres us hagueu organitzat per deixar sentir la vostra veu i perquè s'us tingui en compte, les dues coses juntes. Perquè no es tracta només de parlar i de dir la vostra, es tracta que algú altre escolti i que s'us tingui en compte, que allò que digueu sigui valorat. No sempre el que direu potser es podrà fer del tot. Algunes vegades pot ser que digueu coses que no es podran fer, però que no es puguin fer no vol dir que no s'hagin de tenir en compte, perquè a vegades sabem perfectament que hi ha coses que no es poden fer avui, però que si tu les tens ben assumides, ben registrades, acceptades, les pots acabar fent després. I n'hi ha d'altres que es poden fer molt de pressa. Segurament a vosaltres arribar a constituir aquest Consell Nacional tampoc ha sigut allò... No ha sigut una cosa rapidíssima, sinó que heu hagut de treballar, us hi heu hagut d'esforçar, heu hagut de passar temps, hi heu hagut els seus debats, etc. I la seva feina, aquests primers passos que deia, i al final us n'heu sortit. Bé, per tant, dir-hi la vostra, que s'us tingui en compte les vostres opinions, i fixeu-vos que això és també la demostració, actes com aquest d'avui, en aquest cas en persones molt joves, la majoria, com vosaltres, infants, adolescents, això és la demostració que aquest és un país, primer, que és capaç de tenir iniciatives pioneres, perquè això que heu fet avui segurament no té rèplica en altres llocs, un cop més en l'àmbit de la participació i en l'àmbit social, Catalunya intenta anar per davant, i segurament hi va. En altres àmbits potser hi havíem anat i ara no hi anem tant, i això vol dir que hem d'intentar corregir errors que s'han produït, però en qualsevol cas és la demostració que Catalunya té aquest esperit pioner, aquest esperit capdavanter, que es fan coses per primera vegada que no es fan en altres llocs i que en aquest sentit es pot ser un cert referent, un cert model, amb el qual altres després es poden inspirar, perquè no es tracta que aquestes coses siguin exclusives nostres, no les fem només per nosaltres, les fem per nosaltres, però també perquè puguin arribar a ser un cert mirall de cara a altra gent, de cara als territoris. Per tant, una Catalunya en aquest sentit capdavantera i, a més, en un doble àmbit que em sembla que és especialment interessant en els temps que corren avui. Capdavantera en àmbit de sensibilitat democràtica i de sensibilitat social. I quan democràcia i cohesió social van de bracet, doncs normalment els països i les societats van millor. I jo crec que aquest exemple que vosaltres doneu avui i que heu donat aquests darrers temps i que donareu en els propers temps és un exemple que va en aquesta línia del millor del país, que vol dir cohesió social, sensibilitat social i democràcia junts i avançant en comú. De fet, esteu fent un procés de participació important i al mateix temps l'esteu fent en un àmbit que és aquest de la cohesió social. Es tracta de que tothom pugui dir-hi la seva, tothom pugui ser escoltat i tothom pugui ser tingut en compte. I m'agrada molt una definició que hi ha en algun document vostre, em sembla, que és aquella que diu poc o molt nosaltres no som, com ens dieu moltes vegades, els més grans, no som només els ciutadans i les ciutadanes del demà,
perquè sovint quan ens adrecem a persones molt joves, en aquest cas molt joves, sempre diem, sou el futur, sempre diem això, no? I és veritat, ho sou en gran part perquè teniu més futur que els que són més grans, això és evident, no? Això és pura lògica i pur sentit comú, allò que dèieu, no? Però més enllà de qui té més futur, que vol dir més temps per davant, doncs el que és important és constatar que no només sou els ciutadans i les ciutadanes del demà, sou també les ciutadanes i els ciutadans d'avui. I que no tingueu determinats drets encara reconeguts per la qüestió de l'edat no vol dir que no en tingueu. I no vol dir que aquests drets no s'hagin de poder expressar. I no vol dir que no us hagueu vosaltres mateixos d'aplicar el compliment dels deures que us corresponen. Tot això junt, no? I tot això junt, insisteixo, dona la imatge, jo crec, bastant clara, d'un país madur. A vegades, quan diem un país madur, diem un país adult. I això és un error. I vosaltres ens ho heu recordat avui. Un país madur no vol dir necessàriament un país adult, vol dir un país on totes les persones, també els infants i els adolescents, tenen una manera de pensar, d'expressar-se i d'actuar que fa que el país sigui un país madur. I això crec que també a casa nostra és especialment important, ho dèieu abans, molt sovint teniu la impressió de que teniu més sentit comú que no pas persones que tenen més edat, no? Deixem-ho aquí. Jo, vista les experiències de bastant temps i d'algunes recents, podria estar-hi fins i tot d'acord. O molt d'acord. Però potser també perquè teniu una mica més de distància respecte a l'anàlisi de determinats problemes. I això és bo que sigui així, no? I esteu menys condicionats que d'altra gent que potser té més experiència vital, com dèiem abans, no? I això us permet fer una aproximació a la realitat i en els problemes i en els reptes, una aproximació diferent de la nostra i a més molt interessant. I per això crec que tots plegats tenim aquesta obligació, i no només l'obligació, sinó la responsabilitat, i no només la responsabilitat, sinó fins i tot el goig de poder acollir un Consell Nacional com el vostre, de la infància i de l'adolescència, que hi pugueu dir la vostra i que us puguem escoltar i que pugueu ser tinguts en compte com els altres ciutadans i ciutadanes d'aquest país. En el camp de la infància, i aquí hi ha persones que hi han treballat des de fa molts anys, sabeu que a casa nostra hi ha hagut algunes experiències importants. Recordo ara, per exemple, l'any passat mateix, que vàrem signar amb més de 70 entitats, segur que aquí n'hi ha bastantes de representades, no? Vàrem signar amb més de 70 entitats, amb 70 entitats del nostre país, si no recordo malament, el pacte per la infància, i un acte que es va fer al Palau de la Generalitat, el recordo molt bé, i és una mostra més de fins a quin punt el tema és un tema central i fins a quin punt també és un tema on hem de sumar esforços entre tots. Però no només hi ha hagut això, també hi ha hagut, recordo, una llei de l'any 2010, en aquest cas era del govern anterior, de la Generalitat, amb una altra majoria en el Parlament, que es va fer aquella llei sobre els drets i oportunitats en la infància i en l'adolescència, no? Que va ser una llei que va intentar agrupar tots aquests conceptes en una sola norma, de tal manera que fos més fàcil entendre's també des d'un punt de vista legal, des d'un punt de vista legislatiu, no? I després, totes les taules que s'han fet a nivell nacional, a nivell territorial, a nivell local, aquí tenim molts representants del món local del nostre país que poden deixar testimoni de tota aquesta feina que es fa a la base i que ha d'intentar que els infants i els adolescents del nostre país puguin aspirar al mateix que aspira Catalunya sencera, que és a un país millor. Estem intentant treballar tots, tan bé com sabem, per això, per tenir un país millor, per tenir una Catalunya millor. I quan es tracta de tenir un país millor i una Catalunya millor, tothom té dret a expressar-se i tothom té dret a dir-hi la seva. Dit això, escolteu, com que som un país madur, tirarem endavant amb els nostres propòsits com a país, igual que vosaltres tirareu endavant amb els vostres propòsits. Ho farem d'una manera com ho fa normalment aquest país, que és cívica, tranquil·la, serena, democràtica, però ferma, determinada i amb coratge, que és el que aquest país està demostrant amb una especial intensitat. I estic segur que tots hi ajudarem, tots plegats, cadascú en la funció que li toca, i que vosaltres, a més,
també en sereu protagonistes destacats. Moltes gràcies. Ara demanarem als membres de la taula presidencial, si són tan amables, que s'acomodin també a fila zero, perquè donarem pas a un grup de cantants de l'Escola Artística Oriol Martorell. Ells ens interpretaran l'himne de la infància. És un himne creat expressament per la Fundació Save the Children amb motiu d'aquest 25è aniversari que estem celebrant de la Convenció dels Drets dels Infants. Podeu seguir-ne la lletra, teniu tots la lletra impresa en la vostra cadira. I a les butxaques
que aquest himne no només s'ha volgut cantar, no només s'ha volgut transmetre a través del cant, sinó que també ho hem posat una mica més difícil, ho hem volgut fer a través de la dansa. Passa que, per raons d'espai, aquesta expressió artística a través de la dansa no la farem aquí. La farem en aquesta glorieta, aquesta rotonda, aquest distribuïdor que tenim en el passadís central.